L'òpera és un art total perquè inclou teatre, música, moviment, pintura, arquitectura, creació de moda. Va néixer a Florència durant el Renaixement. Un petit grup d'artistes, estadistes, escriptors i músics van recrear la història del drama grec mitjançant la música. Després d'alguns experiments, l'any 1607, Claudio Monteverdi estrena Orfeo. La història d'amor del poeta amb Eurídice és la primera òpera tal com la coneixem. Durant més de 400 anys, l'òpera ha estat vehicle artístic i d'emocions, però també de crítica social i política. Ha evolucionat amb la història i l'estètica. Per exemple, durant la Il·lustració, el contingut de l'òpera va començar a canviar a formes musicals menys elaborades i trames més realistes. Mozart va ser el compositor més important d'aquesta època. El romanticisme, Rossini amb el seu talent per la comèdia, o Bizet amb les seves temàtiques socials, van fer l'òpera molt popular. A finals del segle XIX, dos gegants de la música, Verdi amb el seu treball en la veu i els personatges, i Wagner amb la seva innovació en l'harmonia, van dominar l'òpera. I a principis del XX, Puccini va dotar de més realisme a les històries. En permanent evolució, el 2018, 220.385 persones van assistir a l'òpera al Gran Teatre del Liceu, una xifra molt similar a la del públic de l'última gira internacional de Rosalía. El teatre català més important d'òpera és, precisament, el Liceu, a Barcelona. Amb més de 175 anys d'història, es troba més entre els 12 teatres més importants de tot el món. El Monstre al laberint és una òpera moderna de Jonathan Duff, amb llibret d'Alasdair Middleton. En Paco Zorín, director d'òpera i teatre i autor d'escenografies molt impressionants, serà el director del muntatge del Liceu. El Paco té una idea molt particular de qui pot ser el Monstre al laberint. Hola, sóc el Paco Zorín, director d'escena del Monstre al laberint. Estem aquí al Gran Teatre del Liceu, aquí teniu. Anem a visitar-lo per veure els espais on treballarem i us explicaré què farem a la nostra feina.